Seguim celebrant els 30 anys del Carnet Jove i aquest cop ho fem amb els col·laboradors, que són més de 3.700. Carnet Jove no seria el Carnet Jove si no fos per ells. Com ha anat això, un acte de reconeixement als col·laboradors? Molt bé, la veritat que ha estat una sorpresa per nosaltres, quan ens van dir prevenir i estem superagraïdes. Des de quan sou de col·laboradores? Molt poc després d'haver obert, ja de seguida ens van trucar, ens van dir si volíem formar part i nosaltres, doncs clar que sí, saps? De fet, és el que comentàvem quan hem parlat, no? Que quan ens van dir era com, ala, no? El Carnet Jove, com una cosa molt gran i la veritat que ens ha fet molta il·lusió. Quin tipus de descompte o d'avantatge oferiu? Nosaltres en oferim dos, tenim un vale dintre tot el conjunt de vales, que és un 2x1, i després també tenim un descompte d'un 10% amb el iogurt de mida L. I teniu el Carnet Jove vosaltres o no ja? No, ja no. El tenim a la cartera però encara no l'hem tret perquè anem tan de cul que no tenim temps ni de... Però està caducat. Però està caducat. Home, que de fet ens el podrien allargar 5 anys més, De fet, algun dia que la colaríem. Com estàs, Marta? Molt bé, Sí? molt contenta. Contenta? Molt, sí. Què t'ha semblat aquest acte de reconeixement? Emocionant, il·lusionant, perquè reconforta molt sentir a la gent que són els protagonistes, els propis col·laboradors, entitats i empreses, explicar la seva pròpia experiència. Perquè a grans trets, el compromís des de joventut, quin és amb el Carnet Jove? El compromís amb el Carnet Jove és que sigui veritablement una eina al servei dels joves, i això vol dir, òbviament, oferir uns serveis, uns descomptes, uns avantatges, però donar-li un valor afegit més, un plus, que estigui com a eina connectat a les polítiques públiques del nostre país. Tu ets molt jove, també. També, però ja no tinc No carnet tens el carnet? Ja no. Per què el feies servir? El feia servir per desplaçar-me, també en temes de transport i de mobilitat, el feia servir a PortAventura, a molts comerços que a vegades no pensaves que allà també et feien descompte, quan anaves a pagar i veien que tenies el carnet jove, ells mateixos t'ho deien, i això també és d'agrair. Com és l'experiència de ser col·laborador de Carnet Jove? Bé, sempre ha sigut una aposta, no?, per nosaltres. Vam muntar Winabox perquè volíem muntar aquests viatges per nosaltres mateixos i què més, no?, que compartir-ho amb tots els joves de Catalunya. Quants anys teniu vosaltres? Menys de 25. I teniu el Carnet Jove vosaltres? I tant. I bé que l'utilitzem. PortAventura és la primera, Winabox la segona. Sí, et buscàvem, però no et trobàvem. Sí, no, estava ocupat. Estava buscant finançació. Com et sents com a col·laborador de Carnet? Genial, perquè és una cosa que des de la trinxera es viu d'una manera, o sigui, com a jove abans de fundar Winabox l'utilitzàvem, i ara que estem a l'altra banda, no, es veu pues, com es col·labora i ens fa orgull dir que perteneixem al Carnet Jove perquè molts joves viatgen amb nosaltres i si podem fer-ho de manera més econòmica doncs ens agradarà molt. Com et sents sent col·laborador de Carnet Jove? Home, pues me sent molt agraït perquè nos ha donat una projecció en el target natural del festival, que és la gent jove, no perquè nos agrade solo fer un festival per a joves, fer un festival per a tot tipus de públic, sinó perquè la promoció i la trobada de talent jove en el camp del fantàstic i en el camp del cinema i de l'audiovisual en general és l'objectiu principal del Festival de Sitges. Com el definiries tu, el carnet? Potser amb un adjectiu, una paraula o el que et vingui tu al cap. El carnet per tu què significa? Jo crec que és decisiu per al foment de la cultura en aquest país. És decisiu, és una eina fonamental i no és una targeta de descomptes, és una targeta de posicionament en favor de la cultura. Hola Manel, què tal? Bona tarda, molt bé. Tu ets el director de Carnet Jove a nivell europeu. Correcte, sí. I com valores tu aquests 30 anys que ha fet el Carnet Jove? Doncs mira, 30 anys del Carnet Jove a Catalunya, 30 anys de l'associació també. Jo crec que l'elogi més important que es pot dir al Carnet Jove a Catalunya és que forma part de la vida del jove, i això jo crec que no es pot dir a tots els països. Vull dir, hi ha països on el Carnet Jove no forma part encara de la vida dels joves. No? Jo crec que això és bàsic. Crec que el Carnet Jove a Catalunya ha experimentat un creixement molt important, però no només de números, sinó a nivell dels serveis que ofereix als joves. Ha passat de ser un carnet no només de descomptes, sinó de moltes altres coses. En aquest sentit jo crec que ha sigut una mica referència a nivell europeu també, perquè hi ha altres entitats europees que ho han vist com a referència i ho han adoptat. I evidentment, clar, felicitar-vos per la vostra feina, per aquests 30 anys, i com he dit abans, 30 anys són molts, però realment passa molt ràpid, no? I esperem que d'aquí 30 anys puguem continuar gaudint del carnet i dels avantatges i dels serveis i de moltes altres coses a un nivell segurament molt més tecnològic del que tenim ara. El 1986 es posava en marxa i segueix en plena forma. És el Carnet Jove, una iniciativa de la Generalitat que ha fet que al llarg d'aquests 30 anys milers de joves hagin gaudit de propostes i sobretot de descomptes, l'autèntic ganxo per treure sol. Ara el repte està a internet. Per això el Carnet Jove vol ser més